voluntat de les camarades, ballarem ara, ballarem la nostra camarada, la nostra cançó, bueno, la que més sentim i de la qual portem el nom. Les camarades totes ja més o menys sabeu la història, així com avui hi ha moltes cançonetes, no faré molta parafernàlia, però en primer lloc sortirà Vicent i Paula, perquè són uns dels que la ballaran, però nosaltres li volem donar així una miqueta de protagonisme, donant-li l'agraïment de les camarades per representar-nos com a cavaller. Vicent? Vicent? Molt bé. Molt bé. Tots són importants, però... I Vicent també, volem que estàs content de ballar i de representar-nos per suport. Molt bé. A veure. Pegueu les voltetes, però sobretot no hem de caure de d'aquí dalt, eh? Penseu-ho, eh? Així estan els papàs, els abuelitos, els tios, qui siguen i a veure. Quan estigueu tots. Mare meva. Hi ha més gent aquí que a les ventalles. Això és un dit popular, mira, no sé. Ja esteu tots? Podem començar? A veure, la cabra de Vinaròs.